Hi ha amors que es viuen en silenci, emocions tan profundes que no tenen paraules. Si tens Venus a la casa 12, estimes des de l'ànima i a vegades en secret. Venus aquí és amor en estat pur, no només cap a una persona, sinó cap a tot allò intangible, els somnis, l'art, la música, la natura, allò que no es pot tocar però que es pot sentir. Per tu, estimar és perdre't en un tot més gran, dissoldre els límits entre tu i l'altre. L'amor pot ser un sacrifici o un misteri. És possible que visquis històries ocultes, relacions secretes o amors impossibles. Potser t'enamores d'allò inabastable, d'algú que no és lliure, d'una idea més que d'una realitat. Venus a la casa 12 no estima amb condicions, estima incondicionalment. Però aquí hi ha el repte. Quan l'amor es viu en l'ombra, pots perdre't en fantasies o quedar-te atrapat en relacions que mai acaben de ser reals. Amor no vol dir sofriment, i a vegades deixar anar és el gest més pur d'amor. La clau? Aprendre a estimar sense perdre't. No viure l'amor només com un sacrifici, sinó també com un plaer. Obrir el cor, però també posar límits quan calgui. Venus a la casa 12 et recorda que l'amor més gran és aquell que et connecta amb tot, però sense fer-te desaparèixer en el procés. Tens Venus a la casa 12 o coneixes algú així? Comenta si t'has sentit identificat.